L'Ajuntament d'Inca ha donat a conèixer avui la nova campanya de reciclatge per al mercat del dijous. El mercat genera cada setmana més d'una tona de residus. L'objectiu de la nova campanya és separar i reciclar i per això l'Ajuntament ha distribuït en 15 punts diferents del mercat contenidors de recollida selectiva perquè el placers hi disposin els diferents tipus de residus que generen. La iniciativa pretén millorar la imatge del mercat i ha estat ben acollida pels venedors. Hem fet una prèvia d'informació en tots els placers, les hem comunicat que l'Ajuntament aposta per reciclatge, aposta per els abocaments separats i el que fem és posar tota una sèrie de contenidors a diferents punts de la nostra ciutat, del nostre mercat, a fi de que els placers, la gent que ven en el mercat, tingui l'oportunitat de reciclar. L'objectiu d'aquest equip de govern del Partit Popular a Inca no és altre, com dèiem sempre, que tenir Inca neta. I a cada una de les manifestacions del municipi, com és ara, per exemple, el mercat, també volem tenir aquest objectiu. Fins ara no havia estat possible perquè ens faltava la partida pressupostària per poder-ho fer. Però ja preveient aquesta intenció, en el plat de condicions que se va adjudicar a l'empresa CESPA en el mes de gener, varen preveure l'adquisició d'uns contenidors i la feina de col·locar-los durant a primera hora del mercat i retirar-los després. Des de l'àrea municipal de Medi Ambient afirmen que aquesta és una mostra més de l'aposta d'equip de govern d'Inca pel que fa a reciclatge, recollida selectiva i millora de la imatge del mercat i de la ciutat en general. Està clar que cada vegada més reciclar i separar els residus és part de la responsabilitat de tots els sectors socials i comercials.